hem volgut és donar una visió el més panoràmica i retrospectiva dels fons que hi ha en la col·lecció de la Politècnica. Entonces, hi ha obres que es comencen en els anys 50 i les últimes acaben el 2010-2011. Aproximadament fa un any, en el màster de gestió cultural, com a una activitat docent, és a dir, pensàvem que era molt important, que podia ser una bona experiència per als alumnes del màster poder organitzar una exposició, gestionar una exposició real des del minut zero, des de l'inici de tot el projecte, fins a la inauguració i després vindrà el desmuntatge. Un procés complet en el que han participat 38, 39 alumnes al llarg de 4 mesos. Hemos visto también todos, digamos, todos los inconvenientes que van surgiendo y cómo solucionarlos, que eso es muy importante en nuestra formación, ya que como futuros gestores culturales tenemos que saber solucionar y saber llevar todo lo que se ponga por delante. És una exposició molt de la gent de casa, no? justament de la gent de la UPB. A mi sí que m'agradaria agrair moltíssim la disposició del vicerrectorat de Cultura del Fons de l'Art, no? En Susana Vilaplana, Ricardo Forriols, bueno, Cueto, després pues, Lupe, Jota... O sigui, la gent que ha estat ahí treballant també i a disposició de nosaltres.